Doncs ara sí, amics i amigues, arrenquem ja el nostre programa, el Compra de Torrent, i ho fem ja donant la benvinguda a Victoria Miguel, directora de Beta Formació. Benvinguda. Moltes gràcies. Bueno, normalment sempre sembla que es remarca la importància de la formació, sobretot en les persones desocupades, per a trobar aquesta nova oportunitat, però el ben cert és que la formació no l'hauríem, de descuidar tampoc les persones ocupades, i és el que avui ens vens a contar. Molt bé. Mira, des d'Europa ja està el terme acunyat de l'aprendizaje durante toda la vida, el lifelong learning, i és una aposta molt important des de l'estratègia de 2030 de la Unió Europea de que les persones ocupades no poden quedar-se sense continuar aprenent, perquè és evident que el món està canviant a un ritme molt a pressa, les empreses tenen que amoldar-se a aquest ritme i al final qui està en les empreses són les persones. Entonces, una necessitat continuar, que no, les persones que no ho introduïsquen en aquest concepte van a tindre algun problemeta. I avui volíem parlar amb tu perquè heu tret aquesta nova convocatòria de cursos que estan subvencionats, que si no m'enganyes són gratuïts i que estan pensats per a persones ocupades, bé siguin autònoms, bé siguin amb contracte. Conta'ns un poc perquè aquests cursos n'hi ha moltes varietats, estan per sectors. Sí, doncs mira, en principi enguany venim ja molts anys treballant aquesta modalitat de formació subvencionada per a les persones ocupades, tant del règim general com d'autònoms, RETA, i enguany hem participat, això ho fa tant la nostra comunitat econòmica, o sigui, el que és la Vora, com també ho fa el CEPE a nivell nacional. I enguany en Beta hem treballat uns cursos des de la Vora, dirigits a les persones ocupades, i també tenim un plan prou extens des del CEPE, que té altres sectors. Els que hem treballat de la Vora anava dirigit bàsicament al transport i logística, que n'hi ha també molta necessitat en esta sectorial. Però els que estem fent ara, que és d'un plan agrupat que se diu nacional del Servici d'Empleo Públic Estatal, van dirigits a més sectorials. Està comerç, està servici a empreses, està hostaleria i està educació. Tots aquests cursos, com tu molt bé has dit, estan subvencionats al 100%. El que passa que el requisit és que les persones siguin ocupades d'eixa sectorial, que tenen que aportar un document que normalment ve a ser la capçalera de la nòmina, on se veu el nom de l'empresa i el de la persona, cap document més, el DNI ja està que acredita que és la persona que fa, i solem fer-los en horaris que siguin compatibles tant per a l'empresa com per a la persona. Enguany els hem enfocat quasi tots en fin de setmana, de dir, bueno, pues, què millor que durant un mes o dos aprofitar un fin de setmana per formar-te en noves ferramentes que te faran desenvolupar millor en el treball i a l'empresa li redundarà en més eficàcia i eficiència. I a més enguany també, clar, òbviament no se poden deixar de costat les noves tecnologies i d'una banda tenim aquesta formació presencial, com ens estaves dient, però també teniu diferents cursos en aquesta modalitat telemàtica online. Claro. Mira, el cas del temps, de la disponibilitat del temps, tant per a persones ocupades com desempleades, és un factor a tindre en compte. Això les empreses de formació són molt sensibles i des de ja fa anys s'està treballant, de fet les plataformes en les que treballem estan homologades o acreditades tant per el nostre organisme que és la Vora com a nivell nacional per el CEPE, que permet a la persona que té menys disponibilitat d'horari pugui també fer-ho d'una forma més tranquil·la, encara que des de Beta aboguem més per la formació Blend Learning, que és un poquet en teleformació, una plataforma dotada d'una metodologia que siga atractiva per a les persones, no que sigui un mormo i un texto, però també no deixar de perdre el contacte presencial, menys que siga un dia a la setmana, un parell d'horetes, perquè l'aprenentatge és tant en el contingut com en la relació amb les persones que t'envolten. Se genera un clima molt positiu pel desenvolupament professional de les persones. I sí, és una molt bona oportunitat i tots els cursos dirigits a aquests sectorials que tu has dit abans tenen les dues modalitats, en presencial o en teleformació, perquè la gent pugui elegir la que més li convinga. També per a la gent que ens està veient des de casa, conta'ns un poc quins són els requisits, ja sí que ens estaves dient que han de ser ocupats d'estos sectors, però fins a quan està obert estos terminis d'inscripció i de què manera poden accedir? Molt fàcilment. Poden accedir entrant a la pàgina web de Beta,
tenen tota la informació i allà mateixa tenen un qüestionari que ells poden inscriure-se si estan interessats i se posarem en contacte amb les persones que demostren interès per alguna acció en concret. O sigui que és molt fàcil, entrar a Beta, buscar els cursos de persones ocupades, buscar el que t'apeteix fer i enviar la sol·licitud d'informació i ja se fiquem en contacte amb les persones. Es van a dur a terme al llarg de tot l'any? Al llarg de tot l'any. Estan temporalitzats i suposo que per allà setembre o per ahir s'hauran acabat. Molt bé. I és que en realitat Beta Formació això és una d'aquestes opcions que oferiu, però és tot un referent en la formació de la nostra ciutat, bé siga d'oposicions, també d'altres cursos més específics. El ben cert és que teniu una bona trajectòria a les esquenes. Pues sí, la veritat és que sí, Imma. És algo que ens fa sentir-nos molt felices. Tot l'equip que estem en Beta som un grup de persones enamorades de la nostra activitat professional i us començarem així en l'any 1986. El foco sempre va ser facilitar a les persones la consecució d'encontrar un lloc de treball. Començarem en oposicions i ara mateix és un moment estupendo perquè ha hagut molts anys que l'administració no havia tret convocatòria i enguany estan traient Generalitat, Justícia, Ajuntament de Torrent, Servici Valencià de Salut i de totes aquestes tenim horaris tant per al matí, tant semipresencial com tant els dissabtes, intentant donar un suport a totes les persones. I dins d'aquest enfoque de fer un pont per a la consecució d'un lloc de treball, començarem en el lloc d'empleo públic, però en seguida s'hem enganxat en l'empresa privada. Llavors, en l'empresa privada som un centre acreditat per Labora, des de també fa molts anys, i treballem amb un munt de cursos també subvencionats per a persones que estan en búsqueda activa d'empleo. També som un centre reconegut i homologat per la Conselleria d'Educació en un cicle de grau superior, que també és un cicle molt versàtil, molt transversal, perquè és de màrqueting i comerç i espacis comercials. En el nostre terreno n'hi ha molts centres comercials i dotar d'aquesta competència professional a la gent que està desenvolupant la seva activitat allí seria algo a desitjar per tots, per als usuaris i per les empreses. O sigui que també tenim això. No sé, estem molt obertes a totes aquelles demandes que l'empresa pugui treballar, perquè també treballem el que se coneix com formació de demanda, que és la que també en un terme més col·loquial se diu programar. Les empreses tenen uns crèdits de formació que poden utilitzar-los deduint-los de les seues quotes a la Seguretat Social. I entonces anem a les empreses in situ i es fem aquella formació que tenen necessitat. Ens demanen molt inglès, també ens demanen molt de tema de gestió, tema de comptabilitat, fiscalitat. També un tema que és molt demandat per les empreses són el tema de desenvolupar les habilitats socials, atenció al públic, comunicació, perquè al final tot és un intercanvi de comunicació entre les persones. Tot compta. Exacte. Bueno, doncs Victòria, Miguel, moltíssimes gràcies per haver estat avui amb nosaltres i sobretot convidem a tots els nostres espectadors perquè vos visiten, vos coneguen i sobretot si estan interessats en qualsevol dels cursos que vos demanen aquesta informació. Serà un plaer atendre's, serà un plaer estar així, poder parlar de la meva activitat professional i les persones que acudeixen a Beta sempre van estar ateses en tot allò que... I si no tenim nosaltres una resposta, les redirigirem, perquè com he comentat abans, també soc la presidenta dels centres de formació a nivell de la província de València i si ens demanen alguna activitat que nosaltres no la tenim, la referenciem perquè puguen tindre-la en altre lloc. O sigui que la nostra és servici a les persones. Clar que sí. Moltíssimes gràcies, Victòria. Moltíssimes gràcies a tu, Imma, un plaer.